I el Parc de la Mà s'ha celebrat durant tot el cap de setmana una festa per fomentar la interculturalitat i la tolerància. Es tracta de la trobada de la convivència i la ciutadania. L'esdeveniment està organitzat pel Fòrum de la Immigració, el CIRI de les Cultures, associacions d'immigrants, diverses ONG i agents socials. L'objectiu és fomentar valors com el respecte i la solidaritat, a més de donar a conèixer les diferents cultures que conviuen a l'illa. Un dels principals reclams és l'oferta gastronòmica que ofereix cada comunitat. Lo que venimos a hacer aquí es mostrar la riqueza de nuestro país y mostrarla al mundo, a las personas que viven aquí también y que nos han acogido aquí en Baleares. Hay un montón de gente que ha venido de todos los países, están probando nuestras cosas y vuelven porque han gustado las cosas dulces o las cosas que vendemos. Para mostrar nuestra cultura, las cosas que comemos, que se preparan allá, es de todos los países hay acá.